En aquest vídeo veurem com crear un servidor cloud amb SB Panel com a panell de gestió. I accedirem al nostre SB Panel. Per crear el nostre servidor cloud, farem clic a Crear serveis, seguit de servidors cloud i cloud per a hosting. A continuació triarem el tipus de llicència segons el nombre de serveis que el nostre servidor hagi de contenir. Al següent apartat haurem de seleccionar els recursos del servidor segons la nostra necessitat. Finalment premerem Acceptar i Crear. Podrem veure una barra de progrés tot mostrant l'estat actual de la creació. Aquest procés pot trigar més o menys, segons el servidor a crear.